al Vallès Educa, visitarem l'escola La Sardana de Badia del Vallès per conèixer què significa ser una escola verda i com s'organitza el seu projecte educatiu en valors medioambientals. A la sortida d'aquesta setmana, acompanyarem els alumnes de tercer de l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa i parlarem de la importància d'aquests equipaments culturals. Per finalitzar, anirem a la desfilada de models que organitza l'Escola d'Art i Disseny Illa de Sabadell i coneixerem una mica més d'aquests centres educatius. Comencem! Moltes escoles de Catalunya han apostat per fer de l'educació medioambiental un tret característic del seu projecte educatiu. Aquest és el cas de l'Escola La Sardana de Badia del Vallès, un centre educatiu que pertany a la xarxa d'escoles verdes que impulsa la Generalitat i que marca la forma de fer de tota l'escola, adquirint un compromís amb el medi ambient. Vull dir, formar part d'una xarxa d'escoles que mantenim un compromís per respectar la natura i promoure accions mediambientals saludables i de respecte pels animals, per la fauna i per l'entorn, en definitiva. Ser una escola verda és un compromís amb el medi ambient, no? El ser conscient una mica de com podem ajudar en aspectes relacionats amb la natura i conscienciar molt els nens en tot el tema de estimar-se el que són la fauna i la vegetació. No? Davant la necessitat que hi ha avui en dia de viure en un món més sostenible, doncs l'escola no es pot quedar enrere. Ha de fer un pas endavant i actualitzar-se. No? Una escola verda és ser una escola amb el respecte per la natura, doncs pel manteniment del nostre planeta, per ser coherent en com vivim i amb els nens traspassar aquesta idea de respecte. No? L'escola La Sardana sempre ha tingut la vocació d'educar els seus alumnes d'una forma experimental, donant molta importància a les ciències naturals. Què serà quan es faci gran? No sé. Una maduixa. Una maduixa. Gràcies a aquesta tasca, formar part de la xarxa d'escoles verdes no ha suposat un gran canvi en la forma de fer del centre, però sí que tota la feina pedagògica en matèria medioambiental queda més sistematitzada i planificada a tota l'escola. Un cop nosaltres vam signar, diguéssim, aquest compromís o vam formar part d'aquesta xarxa d'escoles, nosaltres tenim un distintiu que ens engloba dintre del que són la resta d'escoles de la xarxa. Però a l'escola des de feia moltíssims anys que fèiem moltes actuacions envers aquest tipus de manera de fer o de ser. Doncs la veritat és que l'escola La Sardana és de fa 40 anys que farà l'any que ve que va néixer. Va donar molta importància al treball experimental i a les ciències i, bueno, com veieu, hi ha una dotació increïble en aquest espai i no s'ha deixat mai aquest punt de vista. Tot està molt més planificat i molt més organitzat. Llavors, abans sí, era iniciativa d'alguns mestres que volien portar a terme unes dinàmiques i amb l'ajut de la resta del claustre doncs s'anava fent. Però ara no, ara al ser escola verda tot això està molt planificat, molt organitzat i molt sistematitzat. Dins l'àmbit de l'educació medioambiental, l'escola La Sardana de Badia del Vallès ha fet una passa més enllà englobant diferents branques. A tot el centre es promou el reciclatge, però alhora els alumnes cuiden d'un hort, es fomenta un esmorzar saludable, es redueixen els residus i es promou que els nens i nenes facin diverses investigacions del medi ambient. En principi, parlar d'escola verda era només parlar de, bueno, el paper s'havia de reciclar, bueno, el plàstic igual, el vidre igual, però això s'ha quedat ja molt, molt enrere i el que necessitem és que, bueno, doncs no fer tants residus i que bueno, tothom sigui partícip d'una mateixa filosofia, que és el que et comentava, de que tothom anirem pensant en treballar plegats. Cuidem d'un hort, a banda d'això també estem dintre del pla de consum de fruita, per exemple, promovem esmorzars saludables, cada dia tots els nens del col·le esmorzen a la classe durant 10 minuts abans de sortir al pati, de forma que reduïm els residus, li donem importància al menjar. Promovem bons hàbits amb tot,
amb el respecte per la natura, amb el respecte per nosaltres mateixos, una manera de viure i d'entendre l'escola. I de fet els nostres nens pues, se'n van al pati i qualsevol bitxet que es troben el porten al laboratori per mirar per la lupa. Bueno, veus que hi ha aquesta estimació, aquest mirar el seu entorn d'una altra manera. I això ha sigut una mica per enfocament de la ciència, sobretot. A principi de curs, durant un mes, vam fer un seguiment de les classes. Sí. En què consistia? Qui se'n recorda, això? En qui portava carmanyola, qui portava paper de plata, per veure si podíem augmentar el nombre de qui portava carmanyola. Des de l'equip docent de l'escola, es potencia molt la participació de l'alumnat al projecte. A la sardana, els delegats de classe s'han convertit en ecodelegats, en funcions de decisió per mantenir una escola sostenible i com millorar-la. I durant 4 setmanes, a veure si tornem a motivar això. A més, els mestres consideren molt important aprofitar el projecte Escola Verda per fer una educació més experimental i basada en les ciències naturals, aprofitant un dels laboratoris escolars més complets de la nostra comarca. Des de la part experimental, que es treballa moltíssim, o la part més vivencial, que es treballa des de l'àrea de ciències, des de quart fins a 6è, tots els nens tenen sessions de laboratori setmanals. El tenir cura d'animals és un projecte que es fa a 5è, al segon trimestre, i ells són els que tenen el seu hàbitat, els fan un manteniment, un seguiment. Nosaltres abans de ser Escola Verda ja teníem delegats de classe, una mica aquest grup l'hem reconvertit les funcions perquè a part de prendre decisions d'escola, que és el que ja feien, en referència a festes o per exemple votaven en diferents concursos que fem nosaltres, intenten aportar idees per millorar el nostre comportament envers el medi ambient i tenen la funció també de ser els impulsors d'idees o d'idees del professorat, del comitè mediambiental, cap a les seves tutories. Recullen idees dels seus grups i les posen en comú i a la inversa també. No és una cosa que ara s'ha posat de moda i la sardana diu m'engresco, sinó que és una manera de fer i és un projecte pilar bàsic del centre. No? Llavors, des del principi, doncs, ara el que anem fent és manteniment de materials. Hi ha una dotació increïble. O sigui, jo he anat a la universitat i els nens, fins i tot els tamborets, els reconeixen. Amb el projecte d'Escola Verda, la sardana ajuda a que els seus alumnes contribueixin en la cura del medi ambient, molt malmès avui dia i que necessita de l'esforç de tothom per millorar-ho. El medi ambient és el planeta on vivim i l'hem de cuidar perquè duri molts anys i viure en les millors condicions possibles. I a més, quan tu estimes la natura, segurament estàs adquirint altres hàbits d'estimació cap als altres, no? Cap als animals, cap a les plantes, cap a la resta de persones. Llavors jo crec que educar uns valors molt importants, no? Com a ciutadà. I gaudim, no? I per això els nens també hi participen, perquè jo crec que és una escola que s'ho creu. Tot el claustre està molt amb aquesta idea, no? D'Escola Verda. Després sí, apareixen noves qüestions i nous reptes que suposen que han d'anar una miqueta més enllà. No és dir, val, ara tenim la placa, som Escola Verda, ja tenim el que volíem i estem fent-ho molt bé. No? Suposa acceptar nous reptes i anar una miqueta sempre més enllà. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. A la sortida d'aquesta setmana, acompanyem els alumnes de tercer de l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa.
Durant tot el matí, els nens i nenes gaudiran d'un equipament educatiu preparat per aprofundir en els aprenentatges que al llarg del curs s'imparteixen a les seves classes. Bueno, primer ens complementa una mica la part més pedagògica, més didàctica, que de vegades aquí no hi arribem del tot, o no, els mitjans que té el museu doncs no els tenim aquí, i completa una mica la part pedagògica i didàctica del tema del cos humà. I després és una manera de promocionar la cultura també, i d'arribar als nostres nens allò que tenim a l'abast i que podem aprofitar-nos. El museu té dues característiques que no té ningú més. Per una banda, que ha de conservar i fer accessible el patrimoni, i per una altra, que ha de contribuir formalment a l'educació. I aquest museu ho té des de sempre. Aquest museu, per una banda, entén l'educació com una educació no formal, és a dir, un complement del que es fa des de l'aula, però sobretot una acció educativa que correspon a l'actualització del pensament científic, tècnic i crític de la ciutadania tota l'època de la seva vida. Els museus organitzen les seves exposicions per tal que el públic gaudeixi d'explicacions pedagògiques del que s'està visitant. Aquesta visió ajuda a que els centres educatius puguin encabir aquesta visita en el seu pla de sortides. A més, el Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa està situat en un marc incomparable, com és una antiga fàbrica de vapor, sent el propi edifici una peça de museu. Nosaltres, per una banda, a les exposicions el que fem és veure de quina manera aquestes exposicions, la temàtica, es poden incloure a dintre del que és el currículum escolar. De manera que el que nosaltres pensem és que extreure durant el temps que estigui aquesta exposició, depèn de la mida de l'exposició en aquest museu, sobretot les permanents, nosaltres busquem una sèrie de recursos per facilitar aquesta tasca, per una banda, a l'educador i per una altra, al pare de família, que quan arriben aquí doncs necessita també que d'alguna forma hi hagi aquesta vessant educativa. Les instal·lacions estan molt acurades, el tema de les exposicions són molt variades i diverses, fins i tot quan jo vaig fer la carrera vam fer una sortida en aquest museu per veure i disfrutar de molts elements i, bueno, doncs és un museu molt interessant. Mantenim un edifici meravellós, de manera que aquest museu es caracteritza perquè va més enllà de les col·leccions que manté. Són les col·leccions, és l'immoble, i això significa que hem de fer una mirada d'una altra escala i llavors ens trobem a la ciutat de Terrassa, on el que és molt important és el contorn, la gent, la història, el present, etcètera, etcètera. Els alumnes de tercer de primària de l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès han visitat l'exposició El cos humà. Amb la preparació d'aquesta visita, els mestres han adaptat el temari curricular de l'assignatura de Medi Natural amb l'objectiu d'aprofitar al màxim la visita al museu i a una de les seves exposicions permanents. L'objectiu era complementar i fins i tot introduir una miqueta un tema que teníem, que era el dels sentits, aprofitant doncs, això, les instal·lacions que hi ha al museu i la varietat que arriben a tenir doncs, de coses que és molt més complicat de tenir a la classe. O sigui, cada any a tercer de primària està previst dins del currículum com una sortida adient per treballar amb aquests nens i per treballar el tema que estem tractant a la classe, que és el tema del cos humà. Fins i tot hem modificat la programació per endarrerir-ho, perquè per dates no podíem anar al museu que volíem anar-hi, i hem endarrerit aquest tema perquè és el tema 1 i 2, i l'hem endarrerit a fer-ho en aquest trimestre en compte d'haver-lo fet el primer. O sigui, perquè vegis en el sentit en que com modifiquem nosaltres allò perquè volem aquesta sortida, perquè es complementa molt allò que volem fer. Aquí tenim tres Messis, el Messi 1, el Messi 2 i el Messi 3. Només n'hi ha un que és el de veritat. Aquesta exposició ofereix la possibilitat d'aprendre sobre el cos humà, al mateix temps que els alumnes experimenten amb els elements que s'hi exposen. La visita és molt interactiva i ajuda a que els aprenentatges que adquireixen els nens i nenes sigui d'una forma pràctica i molt vivencial. Aquesta exposició, per una banda, hi ha molt joc interactiu, hi ha molta experiència, hi ha molta informació que és manipulativa,
Pero al mateix temps hi ha tot un perímetre a l'exposició on la manera d'explicar les coses és diferent i també amb audiovisuals. Una de les coses per les que a mi m'agrada escollir aquest museu és perquè tot és molt molt als nens, molt pla, en el sentit de que poden tocar, poden palpar, poden experimentar ells amb ells mateixos. La visita al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa també aporta als alumnes conèixer un equipament cultural i educatiu de la seva comarca. Per als museus, aquesta aportació que fa l'escola és molt important per aconseguir que els joves se sentin atrets per la cultura i puguin ser un visitant habitual fora de l'àmbit escolar. A més, els joves també reben una educació de museu i de comportament social, molt important en aquestes edats. Estic convençuda que aquests nens i nenes d'avui, quan arribaran a casa seva, portaran els seus pares a fer visites en aquí, perquè realment, i això sí que ho tenim vist, és la bona opinió que al final es crea, que fa que molts d'aquesta quitxalla portin a les seves famílies i diuen com pot ser que no m'hagis portat mai abans a aquest museu. S'aporten una part important de la cultura, no? I del nostre territori. I després perquè es faciliten la feina en aquest sentit, de donar-los més recursos pedagògics i didàctics. Els museus, a més, ensenyen també la part social, no? De comportament, de saber estar als puestos, de treballar el reconèixer, el respecte, doncs això no es pot tocar, doncs no es pot tocar. O sigui, hi ha una norma, una regla i la respectem. Per tancar el programa d'avui, volem fer una visita a l'Escola Municipal d'Art i Disseny Illa de Sabadell, on s'imparteixen estudis reglats de formació professional en disseny gràfic, il·lustració i moda i costura. L'Escola Illa és un dels centres educatius més antics de la ciutat de Sabadell i va néixer amb la vocació d'ensenyar art als ciutadans. L'Escola Illa és una escola d'art municipal que imparteix ensenyaments professionals, ensenyaments d'arts plàstiques i disseny, cicles formatius, en les especialitats de disseny gràfic, fent gràfica publicitària, de moda, estilisme i indumentària i estudis d'il·lustració. L'Escola Illa una mica és l'herència de l'Escola d'Art que es va fundar a principis del segle passat, que després es va convertir en l'escola industrial, que després, al fer-se les escoles professionals, es van separar i van anar al carrer Illa. I allà al carrer Illa es va convertir en Escola Illa, es va refundar, diguem-ne, centrada més en l'art. Les escoles les entenem com a centres de compartir coneixement, experiències i d'aprenentatge i de creixença. No? Nosaltres les escoles ens agrada que hi hagi... L'escola ja l'entenem com un espai d'intercanvi de coneixements i de tot això que et deia. És un espai de trànsit entre el que és l'ensenyament primari i obligatori i la futura professió o activitat a què es dedicaran els alumnes que ara estan aquí. Per tant, és un camí per aprendre un tipus de llenguatge, per adquirir uns coneixements, i a partir de la sortida de l'escola després és quan s'enfronten amb la vida real i comencen a conèixer el que és realment la professió. A l'Escola Illa no solament s'imparteixen els estudis reglats, sinó que també s'organitzen tallers per tota la ciutadania. Els alumnes que decideixen apuntar-s'hi tenen una voluntat de formar-se, però no estrictament encarat a un futur professional. A més, també es compleix amb la idea de ser una escola municipal i estar oberta a la ciutadania. En els tallers, en el que són els tallers d'art, els ensenyaments no reglats, però aquí tenim des de nens de 6 anys a persones que, per exemple, en el taller de ceràmica que tenen 80. No? És un tipus de formació, la dels tallers d'art, oberta a qualsevol persona interessada en alguna de les disciplines artístiques que ofertem. Aquí reunim gent que pensem i mirem la realitat d'una altra manera. I en diferents moments de la seva vida, des d'adolescents que es volen preparar per anar a Belles Arts o que tenen inquietuds artístiques, fins a
gent gran que en algun moment de la seva vida doncs, tenen més temps o s'ho poden organitzar i és un moment on venen a provar això que els que tenen a l'interior, venen a provar-ho aquí i a desenvolupar-ho. Al ser municipals, no, tens un compromís, no, amb la ciutat, no, i uno no vull parlar d'obligació, sinó m'agrada més la paraula compromís de que, bueno, l'escola ha d'estar oberta a la ciutat i l'escola ha de sortir a la ciutat i la ciutat ha d'entrar a l'escola, no? Vull dir, aquest caràcter municipal, aquest caràcter local, doncs forma part de la idiosincràsia del centre. L'existència de les escoles d'art i disseny de forma exclusiva ajuda a que la formació d'aquestes branques educatives puguin fer-se d'una forma més adequada. Els tempos, ritmes i formes de treball són molt diferents a altres formacions. A més, la concentració dels estudis artístics en un mateix centre ajuda a la creació de sinergies entre totes elles. Tot l'enfoc, en aquest cas amb el meu departament de la moda, però ja sigui amb la il·lustració, ja sigui amb la gràfica, tenim molt en compte i molt, com a molt prioritari l'art, la façana artística i de fet, l'alumnat que tenim creiem que té molt aquest perfil. El llenguatge artístic, que vol dir els ensenyaments artístics, en general tenen un discurs absolutament diferent de la resta d'ensenyaments i, per tant, tenen la seva idiosincràsia i necessiten no només el seu espai concret, sinó necessiten la seva manera de treballar concreta. És per això que estan en un espai i un lloc diferenciats, perquè el coneixement i l'activitat artística requereix unes altres eines, requereix uns altres tempos. Al centre, a nivell pedagògic, a nivell curricular, treballem molt la transversalitat entre els cicles, no? De manera que hi hagi crear un ambient semblant al que es podrien trobar, no? els estudiants en el món professional. No? És evident que tots ens nodrim de tots i com que tots volem assolir el mateix objectiu, ens va molt bé compartir no només experiències, sinó compartir matèries, professors i exercicis, no? En aquest sentit. Des de l'equip docent sempre es té la voluntat d'estar oberts a la ciutadania i mostrar-se a ella. És per això que l'Escola Illa organitza cada any una desfilada de moda oberta al públic, com a projecte final dels alumnes de moda i costura. A més, en aquest festival, tots els alumnes de l'escola hi participen en la seva preparació i posada en escena. Els vestits de la desfilada són vestits que pertanyen a la col·lecció que fan quan realitzen el projecte final. El projecte final es realitza al segon curs i es va treballant des de totes les assignatures. No, per tant, lo d'avui és un dia important per l'escola perquè és una de les activitats on mostrem tot el potencial de l'escola. No? A més, és una activitat que ho fan tots els alumnes. És a dir, fins i tot alguns dels models que apareixen vestint les creacions dels alumnes són alumnes de l'escola. L'Escola de Disseny Illa presenta enguany una desfilada de peces de roba inspirada en les ciutats. Ciutats d'avui, d'ahir, de demà, fictícies, de cinema. Durem pas, doncs, a la desfilada. Moltes gràcies. L'escola organitza una sèrie d'activitats, però moltes d'elles, encara que repercuteixin més en un departament, la resta intentem col·laborar-hi d'alguna manera, perquè fins i tot, encara que sembli estrany, per un il·lustrador formar-se a nivell de moda o per un dissenyador gràfic formar-se a nivell d'il·lustració o a nivell de moda, ens interessa molt a nosaltres com a professors i creiem que és molt interessant per l'alumne perquè els enriqueix absolutament. Els de gràfica, exacte, que hem agafat alumnes de primer, perquè els de segon ja van atabalats amb altres coses, doncs, per introduir els de fer, han fet la identitat gràfica promocional d'aquesta desfilada. Han recuperat informació de les col·leccions, els alumnes que fan les desfilades ja han explicat fem això, fem ho altre, perquè hi ha un leitmotiv, s'ha fet un briefing, llavors ells han creat una identitat. La desfilada de moda és un moment molt important per l'escola, pels seus alumnes i tot l'equip docent. Amb una data tan senyalada a l'agenda, on tot ha d'estar preparat per ser mostrat al públic, s'ajuda pedagògicament els alumnes a treballar sota pressió i a preparar-los pel món laboral al qual aviat s'hauran d'afrontar. Bueno, jo crec que, i de fet és una línia del claustre, crec que els encàrrecs reals, i això és un encàrrec bastant real, perquè hi ha una presentació pública, hi ha una publicació,
tot el que són encàrrecs reals aporten molta realitat a l'alumne. I, de fet, no hi ha res com treballar en un projecte clar que es presenta per aprendre molt. I una de les coses bones que tenen els encàrrecs reals és que tenen una data d'acabament i en aquest dia ha d'estar tot. És la primera col·lecció que realitzen i esperem que en continuïn realitzant moltes. I, és més, des de l'escola potenciem i d'alguna manera ajudem a tots aquells alumnes que volen treure la seva pròpia marca. Tot això, totes aquestes experiències que s'acosten tant a la realitat com és el cas d'una passarel·la de moda, fan que això estigui en número 1 en ordre d'importància pel que fa als alumnes i que tal dia han de tenir la feina feta, tal dia ha d'estar ben feta, a més ha de complir aquests requisits i aquests paràmetres. Si t'ho demana un client o si t'ho demana algú que realment t'ha encarregat aquella feina, és o tens aquesta feina o la perds. Per tant, aquest tipus de coneixements tan merament pràctics és el que nosaltres intentem donar, sobretot en casos d'aquests tan reals com és una passarel·la de moda. Amb aquesta exitosa desfilada de moda, els alumnes de Moda i Costura tanquen el seu projecte educatiu amb la participació de tota l'escola Illa. Volem agrair en nom de tota la classe a les nostres professores. Ho hem aconseguit, estem aquí i amb tot això i no seria possible si no fos per vosaltres. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.